Nosaltres portem uns 5 anys fent aquest tipus de recerca i és la tesi doctoral d'un estudiant que ara ha marxat als Estats Units i altra gent del grup que ha col·laborat activament. I nosaltres sabíem que en el camp del múscul esquelètic l'axioma que es venia o que estava considerant-se com acceptat era que s'envelleix perquè envelleix el medi exterior del múscul, no la cèl·lula mare muscular. I nosaltres teníem dubtes de que això fos tan així, o sigui, que la cèl·lula mare es mantingués jove mentre el cos envellia. I el que hem vist és que l'esquella també envelleix. Bueno, el procedimiento ha sido sobre todo emplear modelos animales de ratón en los que hemos estudiado en distintas edades la capacidad regenerativa del músculo y una vez que hemos visto que los animales viejos no podían regenerar bien, pues hemos sacado las células que se encargan de esta regeneración y hemos visto que las diferencias de las células que sí tienen una buena capacidad regenerativa. Sí, és llarg perquè comences amb l'extracció d'aquestes cèl·lules dels ratolins, que cal una digestió del múscul, aïllar-los per unes màquines que es diuen FACS, i finalment el trasplant d'aquestes en els ratolins recipients. Llavors són processos molt llargs i que necessites moltes hores. El vam enviar a la revista Nature al juny i ha sortit publicat al gener, amb unes revisions llargues, però sempre comptant amb que la revista estava molt interessada en el treball. Bueno, la utilidad posible sería poder emplear en personas, poder ver que estos mecanismos son los mismos que impiden que las personas más mayores, sus músculos estén plenamente funcionales y manipular estos mecanismos con distintos procedimientos para ver si se pueden potenciar la capacidad de las células para que puedan regenerar bien el músculo. El que hem demostrat és que és possible rejuvenir-la, però no podem més que tindre precaució i no dir que això demà va a la clínica. Però per què creiem que és important haver trobat això? Perquè estàvem mirant sense focus, estàvem pensant que l'ambient era el responsable i ara hem vist que està dins de la cèl·lula. Ara el que teníem que fer és com veure com fer una inhibició d'aquesta molècula que no la fes insegura. Doncs falta molt, però per almenys hem trobat un camí. I això requerirà anys, però per almenys estem en el bon camí.